Bon dia de nou. Des de Casa de la Vall hem canviat d'escenari, ens hem traslladat uns metres, hem deixat el Consell General, ens trobem ara a l'hemicicle tradicional per continuar amb l'actualitat política d'avui, un dia important. Hem escoltat els grups parlamentaris que han fet pacte de govern, que integraran el govern de coalició, i ara ens disposem a viure la presa de possessió en el càrrec del cap de govern electe, Xavier Espot, recordem, escollit ahir per majoria absoluta al Consell General, 17 consellers, i que avui jurarà o prometrà el càrrec en una cerimònia que es trasllada a l'escenari tradicional. Serà una sessió molt protocolària, podríem dir també molt senzilla, perquè bàsicament constarà d'aquest punt, la presa de possessió en el càrrec, aquest jurament o promesa de Xavier Espot. Ho farà davant de la resta de consellers generals i, per descomptat, davant de sindicatura. Ja veiem com està la sala d'Espassos Perduts, amb la presència dels consellers, també d'amics, familiars i gent vinculada a l'entorn, ja sigui polític, ja sigui personal, del cap de govern electe, Xavier Espot. Com dèiem, una sessió en la que hi haurà presa de possessió i després escoltarem, com sol ser habitual, parlaments, discursos de la síndica, Roser Sunyer, i també del cap de govern, Xavier Espot, per acabar amb la tradicional fotografia de les escales de Casa de la Vall. A partir d'aquí es pot dir que arriba el tret de sortida per la feina del nou govern. Avui ja hem tingut, en la roda de premsa anterior a aquesta sessió de Consell, molts dels detalls explicats pels socis del pacte de govern, demòcrates, liberals i ciutadans compromesos. Han parlat d'aquests 5 eixos en l'acord de pacte de govern, 5 eixos principals, i podem trobar economia, i podem trobar transparència, i podem trobar relacions exteriors, i també han parlat d'accions immediates que l'executiu durà a terme. S'ha parlat de 13 punts, podríem repassar, per exemple, habitatge, podríem repassar transport públic, podríem repassar inversió estrangera, moltes accions que es volen dur a terme quan més aviat millor. També s'ha parlat d'aquests pactes d'estat que s'oferirà a la resta de forces representades al Consell. Ja es va dir durant la sessió d'investidura, va dir Xavier Espot, Unió Europea, salut pública i també el tema de les pensions, qüestions que es considera que necessiten un màxim consens, un consens ampli, i que s'intentarà trobar durant aquesta legislatura. No s'han fet públics noms de ministres, sí que s'ha parlat de les carteres, més o menys com ja havia transcendit. Finalment seran 12 carteres repartides de la següent manera: 7 per demòcrates, 4 per liberals i 1 per ciutadans compromesos. Dir, per exemple, que hi haurà un ministeri de la presidència, en aquest cas amb un número 2, es podria llegir d'aquesta manera, del govern. També comentar, i ho ha dit el propi Xavier Espot, que el cap de govern assumirà directament responsabilitats pel que fa a les relacions amb la Unió Europea i, en aquest cas, a tota la negociació que està en marxa i que ha de prosseguir en aquesta legislatura, que serà important, que serà un dels punts cabdals del treball de l'executiu per a l'acord d'associació amb la Unió Europea. Serà una competència que recaurà directament en Xavier Espot. Tot plegat, tots aquests detalls d'un govern de coalició que vol arribar fins al final de la legislatura, que vol esgotar els 4 anys i que no només vol tenir acció en el marc de la política governamental, en l'execució d'accions i de polítiques, sinó que també vol anar a aquest acord, a aquest pacte en el Consell, intentant generar majories en tota la feina legislativa que es faci. Així també s'ha indicat i s'ha detallat, tot i que, per descomptat, es respecta la independència dels grups parlamentaris. Ha sonat la campana, comencen a entrar els consellers generals aquí a l'hemicicle de Casa de la Vall. També veiem presència d'altres càrrecs polítics, com exministres o ministres en funcions, fins que no hi hagi el nou govern. Hem vist ara Jordi Cinca, també a Maria Ubach, i, com diem, a poc van entrant
als consellers generals, aquí veiem a Carles Ensenyat i també a Xavier Espot, per aquest acte, aquesta presa de possessió del càrrec de Xavier Espot com a cap de govern. Com diem, serà una sessió molt protocolària i de curta durada, es pot dir d'aquesta manera, perquè hi haurà aquest jurament o promesa i llavors discursos per part de la síndica i del nou cap de govern i es donarà per acabada la sessió. En aquest cas avui no veurem els consellers abillats amb els vestits tradicionals. Es va fer en silenci a la sala dels Passos Perduts, que com diem ha congregat mitjans de comunicació i també familiars, companys polítics de Xavier Espot, i tot a punt perquè arrenqui aquesta sessió. Ja es dirigeixen cap a l'hemicicle la subsíndica i la síndica per donar obertura a la sessió de jurament o promesa de Xavier Espot com a cap de govern. Els deixem amb les paraules de la síndica general. Bon dia a tothom. Sobre la sessió. En primer lloc, voldria demanar al secretari general si vol passar llista, si us plau. Senyora Mònica Bonito-Set. Present. Senyor Joan Carles Camareny. Present. Senyora Alexandra Codina-Tor. Present. Senyor Ferran Costa Marimón. Present. Senyor Carles Ensenyat Reig. Present. Senyor Xavier Espot Zamora. Present. Senyor Raúl Ferrer Bonet. Present. Senyora Sílvia Ferrer Guiringueli. Present. Senyor Jordi Font Mariner. Present. Senyor Jordi Gallardo Fernández. Senyora Rosa Gili Casals. Senyor Pere López Agràs. Senyor Marc Magallón Font. Senyor Josep Majorol Obiols. Senyor Joan Martínez Benazet. Senyora Maria Martissella González. Senyor Joaquim Miró Castillo. Senyora Esther Molné Soldevila. Senyora Karim Montaner Reynó. Senyor Carles Navi de l'Implant d'Olip Balcells. Senyor Roger Padreny Carmona. Senyora Meritxell Palmitja Vilanaudí. Senyor Josep Pintat Forner. Senyora Núria Rosell Jordana. Senyora Judit Salazar Álvarez. Senyora Roser Sunyer Pascuet. Senyor Jordi Torres Falcó. Senyora Susana Vela Palomares. Demanaria a la senyora Susana Vela Palomares, secretària de torn de sindicatura, de procedir a donar lectura a l'ordre del dia, si us plau. Punt únic. Jurament o promesa de la Constitució del molt il·lustre senyor Xavier Espot Zamora, cap de govern. Moltes gràcies. Tal com disposa l'article 11 de la Llei del Govern, procedirem a l'acte d'acatament de la Constitució del senyor Xavier Espot Zamora, proclamat cap de govern en la sessió tinguda el dia d'ahir, 15 de maig. Senyor Xavier Espot Zamora, voldríeu atansar-vos a la presidència, si us plau? Vos, senyor Xavier Espot Zamora, que heu estat elegit cap de govern, jureu o prometeu acatar la Constitució? Si així ho feu, bon andorrà sereu. Enhorabona. Ja ho hem vist, un acte molt senzill, el jurament de Xavier Espot com a nou cap de govern. Ara mateix salutació a la resta d'acompanyants a l'hemicicle, a la resta de consellers generals, un hemicicle a Casa de la Vall que ja ha fet la distribució que havien consensuat els grups parlamentaris. Per tant, aquesta serà la distribució en les sessions tradicionals dels consellers generals. Xavier Espot, que saluda
a tots els consellers generals i ara vindrà el torn dels parlaments després d'aquest jurament com a cap de govern prèvia imposició de la medalla que l'acrediten al seu càrrec. Aquí ho tenen. Molt il·lustres senyores conselleres, molt il·lustres senyors consellers, molt il·lustres i honorables autoritats, benvolguts conciutadans, excel·lentíssims ambaixadors, molt il·lustre senyor cap de govern, permeteu-me que us adreci unes paraules. En primer lloc, m'agradaria felicitar-vos de manera sincera, en nom de la subsíndica i en el meu propi, pel càrrec que acabeu d'assumir. Estic convençuda que també ho puc fer en nom dels secretaris de sindicatura i de tots els consellers i les conselleres generals com a acte de cortesia parlamentària. Senyor cap de govern, en el vostre discurs d'investidura ens vau parlar de la necessitat de governar de manera conjunta amb d'altres forces de l'arc parlamentari. Sens dubte, aquest és un dels reptes més importants que hem d'assumir en aquest període, ja que així ens ho han demanat els ciutadans i així ho heu volgut presentar, de manera coordinada amb altres grups presents en seu parlamentària. Permeteu-me algunes reflexions. Governar en coalició implica una capacitat de diàleg profunda. Saber escoltar i entendre el que els altres ens diuen esdevé una necessitat, però també suposa una escriptura compartida del relat, una visió múltiple que facilita la resolució de moltes de les problemàtiques amb les quals ens enfrontem com a país. També, no se us escapa, cal tenir un esperit generós, perquè només es pot recollir quan se sap donar, i les persones que reben confiança retornen sinceritat. Quan se senten part implicada d'un projecte, el saben defensar i fer créixer. Senyor Espot, els anys que venen són fonamentals per a Andorra, perquè hem d'establir les bases definitives de la nostra relació amb Europa. I per fer-ho amb garanties d'èxit haureu de saber implicar tots els actors, perquè tots hi tenim alguna cosa a dir i tots podem aportar-hi reflexions aprofundides. I alhora hem d'apropar-nos als ciutadans. El tarannà dialogant que heu mostrat us ha de permetre incidir en la participació ciutadana. En un món ple de notícies poc contrastades, d'informacions poc acurades, esdevé una obligació de tota persona que té responsabilitats polítiques fer pedagogia activa amb els ciutadans. I això només s'aconsegueix amb iniciatives de participació ciutadana, que haurien d'ajudar-nos a bastir aquesta gestió de govern que avui mateix heu d'emprendre. Senyor Espot, apreciat Xavier, els temps són complexos, però sou un home d'aquesta època. Us hem vist entendre el moment polític, us hem vist al costat dels ciutadans mostrant una empatia natural que forma part de la vostra personalitat. Sabeu que governar és una tasca solitària, però envolteu-vos de bons consellers, de persones equànims que us facilitin les anàlisis diàries. En una paraula, sigueu vos mateix, com a humil servidor del país i de les seves persones. Sabeu que sempre serem al vostre costat. Senyor cap de govern, us desitjo que aquests anys estiguin plens d'encert i que la sort sigui una aliada vostra, que les dificultats no us desanimin, perquè el fruit de la vostra acció ha de ser una Andorra més justa per a tots. Una Andorra que s'ancori al segle XXI i trobi el camí que les generacions futures hauran de recórrer. Moltes gràcies i molts èxits per vos i per Andorra, al nostre país. Teniu la paraula. Senyora síndica general, senyora subsíndica general, senyores conselleres i senyors consellers, distingides autoritats, senyores i senyors. En un moment com aquest, sento el pes de la història sobre les meves espatlles. Em sento profundament honorat,
fins i tot emocionat, d'haver estat investit cap de govern i d'haver jurat el càrrec en una institució, el Consell General, de la qual aquest any celebrem els primers 600 anys d'història. 6 segles en què el Parlament ha representat de manera ininterrompuda i pacífica la voluntat de generacions d'andorrans. Les parets d'aquesta Casa de la Vall estan amarades de bona part d'aquesta història. Si els consellers, en tant que representants del poble, ocupen els seus escons en virtut d'una relació de confiança amb els ciutadans, jo avui ocupo aquesta cadira gràcies a la confiança que han dipositat en mi una majoria de conselleres i de consellers. Per tant, no és només la força de la història passada la que sento, sinó també la responsabilitat de la història que estem escrivint entre tots. Andorra és una democràcia representativa i parlamentària, profundament parlamentària. Comença avui un nou capítol per al govern i comença precisament a la Casa de la Vall, l'indret simbòlic d'on emana el poder que el govern té i on el govern sempre ha de retre comptes. En definitiva, el lloc on tot comença. A Andorra i arreu, les persones demanen una millor representativitat i unes societats més inclusives. Un dels grans objectius de la legislatura que tot just s'inicia i del mandat que he rebut és precisament aconseguir, ho dèieu abans, senyora síndica, que les institucions siguin més properes a la ciutadania i més obertes a la seva participació. I això no significa apartar-nos de la nostra llarguíssima, antiquíssima tradició de democràcia representativa, sinó ben al contrari, significa fer-la encara més representativa, perquè el vincle de confiança que ens uneix amb els ciutadans sigui encara més fort. Per aconseguir-ho, Andorra no necessita reinventar-se, sinó redescobrir-se, posar en valor allò que sempre ens ha caracteritzat. La proximitat entre governants i governats i la capacitat d'escolta d'aquells que exerceixen una responsabilitat pública. A vegades, el més original és tornar als orígens. Per això, cada vegada que hem de fer un pas nou, cada vegada que hem de canviar alguna cosa, tornem aquí, a la Casa de la Vall. El Consell General i el Govern estan cridats a recórrer plegats aquest camí de redescobriment. I sé, senyora síndica, que aquesta qüestió és tan prioritària per a vos com ho és per a mi. La ciutadania s'expressa de manera plural i ens demana consensos. El pacte per a un govern d'entesa vol reflectir aquesta pluralitat i materialitzar aquest consens, encetant una cultura de coalició que, tot i ser nova, sempre ha estat present, en certa manera, en la tradició andorrana. Confio que serem capaços, des del consens i la participació, d'encarar el repte de construir una Andorra pròspera i solidària, respectuosa amb el medi ambient i capaç de trobar el seu lloc en un món global, tot conservant la seva identitat. Senyora síndica, per acabar, m'agradaria tenir unes paraules de reconeixement per a tots aquells que m'han precedit en el càrrec de cap de govern. El senyor Òscar Ribarreig, el senyor Josep Pintat Solans, que malauradament ja no es troba entre nosaltres, el senyor Marc Forner Molner, el senyor Albert Pintat Santolària, el senyor Jaume Bartomeu Cassany i el senyor Antoni Martí Petit. El seu pas pel govern serà sempre per a mi una referència i un mestratge de valor incalculable. En començar aquest breu Parlament he dit que sentia el pes de la història sobre les meves espatlles. I potser no m'he expressat prou bé, perquè la història d'un país com Andorra, amb una llarga tradició de pau, d'estabilitat institucional, de parlamentarisme, de democràcia i de respecte als drets de les persones, no és mai un pes, sinó ben al contrari. És un fonament sòlid per construir un projecte de progrés i de justícia. La història d'Andorra i el llegat d'aquells que ens han precedit en l'exercici de les responsabilitats públiques no és una càrrega, sinó un lloc elevat des del qual albirar nous horitzons. Avui estic sol en aquest espai reservat al govern, però ben aviat m'acompanyaran un equip de dones i homes compromesos a treballar de valent amb la vista posada en aquests nous horitzons.
Que totes i tots siguem dignes de la confiança que ens ha fet el Consell General i que en definitiva ens han fet les ciutadanes i els ciutadans. Que davant de cada desencert siguem capaços d'assumir la responsabilitat dels nostres errors. I que davant de cada encert tinguem la humilitat de dir, parafrasejant les paraules d'Isaac Newton, si hem aconseguit veure-hi més enllà és perquè estem asseguts sobre les espatlles de gegants. Espero ser digne del seu llegat. Moltes gràcies i visca Andorra. Moltes gràcies. Us recordo que procedirem tot seguit a la tradicional fotografia de les escales. S'aixeca la sessió. Doncs fins aquí la sessió de presa de càrrec del cap de govern Xavier Espot. Han escoltat el seu discurs carregat de simbolisme, fent al·lusió a la història, nombrant tots els caps de govern que l'han precedit i doncs mostrant la intenció d'avançar juntament amb Andorra, d'escoltar la ciutadania, també fent referència a aquesta voluntat de pacte que segurament s'enceta amb aquest govern col·legiat, però que diu Xavier Espot que des de fa temps que hi és i que Andorra l'ha practicat. També hi ha hagut discurs de la síndica general, sobretot centrat en la persona de Xavier Espot i en el seu caràcter dialogant que ha fet que es pugui assolir aquesta estabilitat amb aquest pacte de govern, amb aquest govern de coalició del qual hem parlat a bastament i de fet avui s'han presentat els detalls per part dels socis que l'integren. Tot seguit hi haurà la tradicional fotografia a Casa de la Vall, a les escales de Casa de la Vall, i es procedirà a treballar per part del govern. Nosaltres, com sempre, podem tenir les impressions del ja cap de govern d'Andorra, el senyor Xavier Espot. Senyor Espot, bon dia, enhorabona. Molt bon dia, moltes gràcies. Bé, un acte senzill, protocolari, com marca el reglament, i que ha continuat amb el seu discurs, un discurs que ha tingut un caràcter molt simbòlic, no s'ha volgut oblidar dels caps de govern que l'han precedit. Sí, efectivament, jo crec que aquells que rebem l'encàrrec de ser cap de govern, que és un gran honor i al mateix temps infon un gran sentit de la responsabilitat, el primer que hem de fer és ser reconeixedors de les persones que ens han precedit i de les persones que totes elles han posat un gra de sorra per garantir la prosperitat del nostre país. Jo crec que avui en dia Andorra no seria el que és Andorra si tots i cadascun dels caps de govern que m'han precedit no haguessin fet una ingent tasca per defensar el seu país i sobretot les seves ciutadanes i els seus ciutadans. I per tant volia tenir aquestes paraules de reconeixement per a tots ells. Abans d'aquesta sessió de Consell hem escoltat o hem tingut detalls d'aquest govern de coalició, d'aquest pacte de govern. Vostè també ha dit en el seu discurs que segurament aquest acord pot semblar nou, però que Andorra fa temps que practica el consens, la coalició, el pacte. Sí, és veritat, és evident que no hem tingut pròpiament mai una fórmula de govern de coalició, hem tingut governs monocolors sustentats per una majoria absoluta o governs monocolors que estaven en una situació de minoria parlamentària. Per tant, aquesta fórmula és nova, però més enllà, de la primera impressió, és cert que aquesta tradició d'entesa, aquesta tradició de consens, aquesta tradició, de teixir aliances més enllà de les nostres formacions polítiques és molt pròpia de la tradició andorrana. Per tant, d'una banda estem fent alguna cosa nova, però d'una altra banda també jo crec que estem recuperant una mica aquella forma de fer política que sempre ens ha caracteritzat tradicionalment i que tan bons resultats ha portat al nostre país. Una coalició que ha de dur estabilitat per als propers 4 anys, prioritats immediates per Xavier Espot i el seu equip de govern? Bé, és una mica el que m'ha explicat avui, vull dir, del que es tracta és de seguir el 5è
que eixos que formen part d'aquest programa electoral i totes aquelles qüestions programàtiques que haguem consensuat, calendaritzar-les i a partir d'aquí començar-les a implementar. Jo crec que ara del que es tracta, evidentment, és de constituir el nou govern, de fer un traspàs ordenat de les carteres, de valorar quin és l'estat de la situació i a partir d'aquí, evidentment, ens posarem a treballar de valent en aquelles qüestions que són absolutament prioritàries i en aquelles que potser no ho són tant. Però, evidentment, l'articulació del Pacte d'Estat al tomb de la Unió Europea, l'articulació del Pacte d'Estat sobre la sostenibilitat del sistema de pensions, l'articulació del Pacte d'Estat sobre un nou model o un nou model de salut pública i després, evidentment, totes aquelles altres qüestions que ens fixem com a prioritats. Transparència i participació ciutadana, consolidació del nostre model econòmic, anar progressant en les polítiques socials, lluita contra el canvi climàtic i aposta mediambiental ambiciosa, etc. Enhorabona de nou, senyor Espot, el deixem anar a les escales de Casa de Vall per aquesta foto que és tradicional. Molt bé, gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Les paraules del ja nou cap de govern, Xavier Espot, després d'assumir el càrrec, de jurar el càrrec de cap de govern i de marcar, ja ho han escoltat, prioritats per començar a treballar en un executiu de coalició amb demòcrates, liberals d'Andorra, ciutadans compromesos, que ha de garantir l'estabilitat per als propers 4 anys i que el que farà és començar a treballar en aspectes que es consideren prioritaris. També ho han escoltat de la veu de cap de govern, aquests pactes d'estat que en el discurs d'investidura ja va proposar al voltant de les relacions amb la Unió Europea, de l'acord d'associació que ja s'està negociant, també de la sanitat pública, també del sistema de pensions, una qüestió que preocupa i molt pel que pot representar per l'esdevenidor per al futur del Principat. Quedarà per saber la composició definitiva, noms propis, noms i cognoms d'aquest govern de coalició, però el que també ha quedat clar avui és que hi haurà 12 carteres més les funcions que assumeix el cap de govern, que estaran proporcionalment representades per als partits que conformen aquest pacte, demòcrates 7 carteres, 4 carteres per liberals, una per ciutadans compromesos. I tot i que no ho han dit exactament en quin moment començarà a treballar el nou govern, en quin moment hi haurà el primer Consell de Ministres, és de suposar, és lògic que no trigarà gaire, primer, a conèixer la composició, a fer-se el traspàs i a començar a treballar en els dossiers que hi hagi sobre la taula. Estan veient ja tots els consellers ben alineats en aquestes escales de Casa de la Vall, sessió tradicional, per tant, fotografia tradicional a les escales amb les síndiques, la síndica Roser Sunyer, la subsíndica Meritxell Palmich Avila al centre, i ens falta, el cap de govern, el senyor Xavier Espot, que segurament en uns instants apareixerà aquí per aquesta instantània, per aquesta fotografia a Casa de la Vall, fotografia tradicional que tancarà aquest acte de jurament del càrrec per part del cap de govern i que obre ja definitivament, després de tot aquest procediment protocolari de constitució del Consell d'Elecció del cap de govern, tancarà aquest inici de legislatura que ha de conduir a 4 anys d'estabilitat. Aquest és el propòsit, l'objectiu d'aquest pacte de govern, d'aquest govern de coalició que s'ha assolit i que avui s'ha explicat per part de demòcrates, de liberals i de ciutadans compromesos, a l'espera de completar el quadre d'aquesta fotografia que estem, i a l'espera del senyor Xavier Espot, que, com han vist, ha tingut un discurs amb molta càrrega simbòlica, parlant de la responsabilitat, del pes històric que té a sobre. Aquí el tenen, el cap de govern, que se situa al costat de la síndica, i tothom preparat ja per immortalitzar el moment, per la imatge, la fotografia tradicional a les escales de Casa de la Vall. Somriures, satisfacció després d'aquest Consell on Xavier Espot ha jurat com a cap de govern. Moment perquè els mitjans facin les fotografies per immortalitzar, com dèiem, aquest escenari i aquest nou govern que en breu arrencarà a caminar, arrencarà les seves funcions executives. Ara sí,
S'acaba el posat. Aplaudiments per Xavier Espot. Salutacions i encaixades de mans. I nou cap de govern, ahir escollit amb la majoria absoluta al Consell General. Moment per acabar de configurar el gabinet, l'equip de col·laboradors. Un moment per iniciar i posar-se en la feina. Nosaltres, que ho deixarem aquí, amb un dia de càrrega política, amb un dia, doncs, això, del jurament del cap de govern. Ja ho saben, com sempre els diem, es poden seguir l'actualitat política i no política als diferents canals d'aquesta casa, a través d'Andorra Televisió, Ràdio Nacional d'Andorra i al web andorradifusió.d. Bon dia.